Hola, sóc el Joan Pera i felicito aquests 25 anys de gran treball que esteu fent des de Caliu. És una tasca mereixedora de tots els aplaudiments del món. 25 anys amb una tasca tan difícil i tan necessària per la societat és absolutament d'agrair. Felicitats al grup Caliu. Visca el grup Caliu! Per molts anys en aquests meravellosos 25 anys! Per molts anys! Per molts anys! De part de la cubana! Per molts anys, grup Caliu. Espero que en feu 25 més. Hola, és que m'han dit que feu 25 anys i que feu les noces de plata. I com que us admiro per la feina que feu, doncs us volia felicitar. I sóc la Maripau Pigem, potser em coneixeu per la Sònia de la Riera o altres coses. Moltes felicitats, grup Caliu. Un petó molt gran. Hola a tots, sé que esteu ara aquí mateix doncs, celebrant aquest 25è aniversari del grup Caliu. Dedicat a l'oci i a la cultura, cosa que és molt important perquè una societat sense cultura, sense educació, sense sanitat, sense investigació, és una cultura que va coixa. Aquests quatre pilars són fonamentals per tirar endavant una societat moderna, avançada i tal com cal, no? Només volia felicitar-vos per aquests 25 anys, aquest 25è aniversari, i també volia dir-vos una cosa, un missatge que no ve d'aquí, sinó que ve de més lluny, que és per a mi un motiu de honda satisfacció en estas fechas tan señaladas, dedicados unas palabras a todos estos, a todo este grupo de gente que hacéis el Caliu. ¡Ay, el Caliu, el Caliu! Hay tantas cosas, el Caliu. Bueno, ¿qué significa el Caliu? ¿Lo sabes tú? Bueno, es como una especie como de cosas que, como las patatas al Caliu, ¿no? Que te las comen así, calentitas, horneaditas, y están muy buenas. Con un poco de con ajo y aceite, pero todo mezcladito, como el alioli. I escriurem que no ens prendran mai més la vida, que donem veu a les veles quan cantem rumbes al port.